Jo, quan va servir internet, faig els deures o jugo. Sobretot jugo, acostumo a jugar i després, si he de fer un treball, busco informació. Per als infants, l'ús d'internet és un fet quotidià. La protecció de dades i la identitat digital, les informacions falses o l'assetjament són algunes de les problemàtiques que plantegen les noves tecnologies i que moltes vegades els nens i nenes no saben identificar. A internet hi ha enganys, hi ha frau, llavors també els adults podem explicar molt fàcilment als menors que hi ha coses que no són veritat a internet. El risc més gran és també la seva gran potència, no? Que és la capacitat que té de difondre qualsevol idea doncs molt més enllà del que et pots imaginar. Això els nois i noies han de ser conscients. Per fer front a aquestes situacions, l'Institut Municipal d'Educació presenta la guia Com t'impliques en l'educació digital dels teus fills i filles amb consells sobre l'ús de noves tecnologies. Vam fer una proposta d'estructura que fos molt senzilla, que s'iniciés fent una definició d'uns quants temes en relació a l'educació digital, donar uns consells pràctics. Intenta ser molt pedagògic, molt clar, perquè alhora doncs, aquell que estigui acostumat a utilitzar tecnologia doncs, no tingui cap problema i el que no hi està tan acostumat doncs, li permeti tenir aquest coneixement molt ben digerit. Estem en un moment únic per aplicar temes de valors, d'ètica, d'educació, de criteri, de responsabilitat, perquè totes aquestes possibilitats que poden fer un món millor, d'alguna manera, doncs vagin cap allà. La guia, que s'ha realitzat amb la participació de diferents entitats, es pot trobar en format digital i descarregar a través del web municipal d'Educació. Això és veritat, aquesta intel·ligència col·lectiva, si voleu dir així. Informació.